la sola de les sabates es tira un producte per desinfectar-les, el gel hidroalcohòlic, quan entren se'ls dona una bossa per posar la jaqueta, el bosso, totes les pertinences, es retiren, se guarden a part i llavors la roba que tenim, les tovalloles són cada dia quan es plega d'aquí, totes van a la rentadora a 60 graus i les capes i tot el que és d'un sol ús també se'n va, ja ho tinc en una paperera i se'n va directe a la brossa. Ja tinc altres mesures per quan puguem treballar les dues, però de moment, tot i que ja he fet la despesa, encara no ho he pogut amortitzar, però rentable no és. Però el que es tracta és de tornar a donar facilitats per iniciar moviment al negoci. Els provadors, per exemple, al tenir-ne dos, estan habilitats de que no hi ha ni cortines ni catifes. Un provador, la gent, en aquest cas els infants, es treuen la roba seva de carrer i la pengen i llavors passen a l'altre provador i es proven la roba de la botiga desinfectada. La roba que es queda, doncs cap problema, i la que no es queden, doncs llavors la desinfectem amb aquest spray que tenim i la tornem a penjar.